cartera tu do? Sì, sì. Al Corpea tu? La pauta corre con un po'. Al Corpea tu? Sì. Al Corpea tu? Sì. Al suo aire? Sì, sì. Esperando da qui. No, ma Terrassa ya está todo prohibido. Todo prohibido. No motos, no bicis, no, no res. Trencador com allà, a la nostra zona. Sí. La puja sol. Sí. Encara que seguit, però pots anar sí. En un ritme. Sí, home, allà... Però allà es trenca cames. Sí, i el camí no està així. Ah.
primavera tindrem que tornar a donar corda. Adiós, quiero ir esto. Hòstia, està fotent un fred, eh? Doncs el sol bé, però... Oh. Ja ho han dit, que la sensació de fred, encara que la temperatura sigui de 5 o 6 graus, és per sota. Per sota, per sota. La sensació de fred és, és d'un grau o així, sí, eh? Sí. Perquè, a veure... Ota. Sí, sí. Això és una GR, anem, està fent. Sí. Ahir amb les motos potser un fred també, que no vegi. De l'Agustí van a casa a canviar-se de guant. Estic passant el frio. Tu no tens frio, jo? Home, és una mica, però bueno, tampoc. Jo porto els punts calefantables. Okay.